Presentem la col·lecció del Príncep Preguntador, una col·lecció adreçada als més menuts i una col·lecció que enceta l'editorial Lleta Impresa, i parlem en els editors, en Mercè Climent i en Juli Capilla, que ens presenten els dos primers números, Les Castells i La Lluna. Mercè, benvinguda. Moltes gràcies. Bueno, Mercè i Júlia, benvinguda. Gràcies. Bueno, una primera lectora del Príncep Preguntador. Efectivament, sí, sí. Què trobem en el Príncep Preguntador i com va ser l'origen de fer aquesta col·lecció? Pues el Príncep Preguntador és una col·lecció adreçada als lectors més menuts, però també als lectors més curiosos, no? Jo crec que tot xiquet i xiqueta porta un Príncep Preguntador a dintre i té curiositat per saber coses al voltant del món, no? El número 1 de la col·lecció són els castells i evidentment va al voltant dels castells, no? Qui vivia, com estaven formats els castells, la seva estructura, per a què servien. I el número 2 de la col·lecció és La Lluna, no? Ens parla del satèl·lit que sempre acompanya la Terra, de l'univers en general, no? I és curiós perquè esta col·lecció naix des de dintre de l'escola i no a l'inrevés, no és una editorial que busca uns escriptors i els encomana una tasca, sinó que naix dins d'una escola, una mestra, que és Maria Martínez, se n'adona que bueno, ells estan treballant per projectes i que estaria molt bé tindre un material per treballar amb els xiquets. I els castells i La Lluna, bé, són dos nuclis temàtics que es tracten molt a les escoles. Després d'aquests dos títols vindran d'altres que anirem publicant-los a poc i bueno, diguem que tenim 6 títols de moment pensats, però és una col·lecció que pot créixer fins a l'infinit, no? Segons el que vulguen els xiquets, no, aprendre. Juli, conta un poc l'estructura dels llibres i quins objectius didàctics heu plantejat. Bé, l'objectiu dels dos llibres, com tu has comentat, és didàctic i la virtut que tenen és que estan concebuts a partir del treball d'una mestra i també d'una bibliotecària que està acostumada a fer activitats adreçades als xiquets menuts que acudeixen a la biblioteca i estan d'alguna forma enyoradissos d'activitats. I després, a banda de que està molt ben pensat de cara als alumnes, jo crec que els alumnes i amb els pares també poden entrar molt fàcilment a la lectura, aquesta lectura primera de didàctica del llibre dels castells i de La Lluna. Al final, també, i també he vist que plantegeu la introducció d'altres llengües. Sí, té una cançoneta al final que té a veure amb un dels personatges, i en anglès i en valencià també. Un glossari que va a completar els dos números, els dos títols, i també bibliografia ampliada en castellà, en anglès i en valencià, perquè la gent pugui ampliar. Mercè, no necessàriament és un llibre que se treballa a l'escola, els pares es poden treballar a casa. Efectivament, és un llibre adreçat a això, a primer lectors o abans, jo crec que a lectors encuriosits, no? que al final són tots els xiquets. I la gràcia és que són llibres didàctics i tenim una sèrie de personatges que apareixen en tots els llibres, i tenim, per exemple, el Príncep Preguntador sempre és el que es qüestiona coses, però tenim el savi Saberut, que amb el seu llibre màgic, quan obri, troba tots els temes possibles. A Teresa, que sempre ens conta coses que ens interessen. A Flaviol el Joglar, que sempre ens té preparat alguna cançoneta o alguna rima, en valencià i també en anglès, per lo que tu has dit, per incorporar un poquet la llengua. I jo crec que ja està, no? He dit tots els personatges. I els personatges aniran així sí, en altres. Es repeteixen, no? Al llarg de tots els llibres, i bé, jo crec que als xiquets els estan agradant molt aquests personatges, i el que volem és que el Príncep Preguntador es convertisca en un personatge amb suficient força perquè la gent quan identifiqui aquests llibres en les llibreries diguin, ostres, un altre títol del Príncep Preguntador, no? I està ben pensat. El Príncep Preguntador és Castells i La Lluna, i hem parlat amb els editors, en Juli Capilla i en Mercè Climent. Molt d'èxit. Moltes gràcies. I l'any que ve que se trobem una lectora. Gràcies.